Aquesta parella és un desfibrilador. Es troba a la façana de l'Ajuntament de Caldes de Montbui. Amb quatre elements més com aquest, Caldes es converteix en una vila cardioprotegida. L'objectiu és poder reaccionar tan ràpid com sigui possible en casos d'urgència. Això pot ser, evidentment, molt útil en situacions molt, molt delicades, no? S'han fet diferents cursos de formació per poder utilitzar aquest aparell, però de fet és molt fàcil, és molt intuïtiva la seva utilització. Qualsevol persona que pugui presenciar una situació d'aquest tipus pot fer-ho servir. Els altres aparells es troben al Parc del Bugarell i a la plaça de Catalunya, al costat de les cases dels mestres. Se sumen al que ja té el Club Natació Caldes a la zona esportiva de les Cremades i el desfibrilador mòbil que anirà amb el cotxe de la policia. La majoria són espais concorreguts o bé on s'hi practica esport. Hem triat aquests espais perquè són espais on hi passen coses. El nostre municipi, per sort, és un poble molt ric en esdeveniments i actes. Per exemple, en aquesta mateixa plaça hi ha actes tan importants com l'Escaldàrium, el Sant Antoni, el Vall de Plaça. És una zona concorreguda amb l'Ajuntament. La mateixa empresa que els ha instal·lat s'encarrega de fer el manteniment per assegurar que funcionin sempre. Els equips són hàbils les 24 hores. Quan funcionen, s'avisa automàticament a un equip d'emergències. Tot i que per utilitzar-los no cal tenir coneixements previs, una cinquantena de persones vinculades a entitats, escoles i personal municipal han fet un curs de formació.